Doncs ens trobem amb Marc Capdevila, és la quarta generació de Montcorp, que és una empresa familiar, de les poques que s'han aguantat doncs, bueno, en aquest sector. Sí. Marc, gràcies per estar aquí amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. Escolta'm, explica'm què és Montcorp. Bueno, Montcorp és una empresa que té els seus orígens a l'any 1913. De fet, és el document més antic que he trobat. No sé si n'hi ha algun altre anterior, però bueno, ja Déu-n'hi-do. I el meu besavi, que va començar tinguent una carnisseria, com tot el que hi havia en aquell moment, no? Petits negocis, i va haver-hi un moment que es va... A Sils. Estem ubicats a Sils. I ja sempre hem estat ubicats a Sils. I el meu besavi va començar amb aquesta carnisseria, tractant amb la carn, etc. I després el meu avi ja va fer la part, o va saltar a la part d'industrialització, no? I va passar de la carnisseria a l'empresa. L'empresa que estem ubicats en el mateix lloc allà on realment allà on es va... Sí, allà on es va crear. S'han anat fent ampliacions. En aquell moment estàvem a les afores del poble, ara estem a dintre del poble, però encara estem físicament ubicats en el mateix punt. I bueno, ens hem dedicat tota la vida a fer el pernil cuit. Originàriament, el pernil cuit era fet o elaborat envasat amb llauna. La llauna era el típic producte que es feia el pernil cuit. Això ha anat evolucionant. Jo he sentit sempre a casa meva que els fabricants del pernil llauna a dia d'avui n'hi ha un que és la nostra competència, que és la Selva, però que l'origen del pernil cuit de la Selva i el nostre és el mateix. És a dir, que originalment, a dia d'avui, quedem que tinguem receptes d'aquell temps, doncs dos fabricants. Perquè diuen, perdona, que justament el pernil cuit amb llauna ja denota qualitat. Correcte. El pernil cuit en llauna és la forma més natural i que manté el boquet, la textura, el sabor més autèntic. Quin és el hàndicap de la llauna? Que és de mal manipular. És el problema. Llavors, al llarg dels anys s'han anat traient altres versions d'envasats, no tan més pràctiques, però realment si tu proves un pernil cuit amb llauna o un pernil cuit amb plàstic o amb un altre tipus d'envàs, no té absolutament res a veure. El pernil cuit, estem parlant, al final, és un bon pernil. Vosaltres utilitzeu Duroc, 7%. Correcte. També, bueno, de la família Bataller, que va crear la raça Duroc, no? Sí. Però de fet, hem fet un co-branding amb ells. És a dir, d'alguna forma, ja fa 8 o 9 anys vam crear un co-branding i el nostre producte porta el nostre logo i el logo de Bataller, perquè d'alguna forma hem unit esforços i per un costat tenim una bona matèria prima, que és el 50%, i l'altre 50% és el nostre saber fer. Pernil cuit, ara em posaré doncs a la primera generació, a la generació del teu besavi, no? Sí. Com es feia el pernil cuit? És a dir, és posar una pota de pernil al forn, la posava? Correcte. De fet, el pernil cuit no és res més que carn cuita. Llavors, no és res més que agafar una cuixa de pernil, desossar-la i treure-li els nervis i deixar-la neta, que només hi hagi carn, i submergir-la en una salmorra, aigua i sal, i prou, i un cop aquest producte ha agafat l'ha salat, el poses a dintre d'una llauna i el poses a coure. No té més. A partir d'aquí, de pernils en pots trobar de totes qualitats i de tots gustos i de tots preus. Però realment un pernil cuit no té gaire secret. És a dir, una bona matèria prima, salat, posat a dintre una llauna i cuit a poc, a baixa temperatura, i de fet els pernils que fem nosaltres tenen coccions de 10 hores. No són coccions ràpides, són coccions lentes. Refredar i deixar en repòs després d'haver elaborat mínim de 3 o 4 mesos, allà, tranquil, perquè com més temps estàs com un vi, com més temps està dintre la llauna, més confitat queda, i per tant, més bo a l'hora de menjar. Sí, la diferència de preu que em deies, suposo, que és, nosaltres com a consumidors, doncs, bueno, quan notem que és carn, és que el poses a la boca i notes textura, textura de carn, i l'altre, doncs, que no notes, doncs, bueno... Plàstic. Moltes vegades el que trobes és que menges pernils i és plàstic. No, la gràcia és trobar la textura de la carn. I la textura de la carn passa perquè hi hagi carn. I que el percentatge de carn, jo sempre he dit el mateix, que un pernil bo mínim ha de tenir de 90 a 92% de carn. Tot el que tingui menys d'un 90 o 92% de carn no és pernil, és altres coses, però pernil no és.
coses elaborades, Sí. no? Processades, Ultraprocessats. ultraprocessats. Sí. Perfecte. A part del pernil, doncs, bueno, que és el vostre buc insígnia, doncs, bueno, he vist doncs, tu al vostre stand, doncs, bueno, que teniu una cansalada trufada que estava molt bona, per cert. Sí. I algun altre producte? I un paté tenim, i un pit de gall d'indi, que el pit de gall d'indi és un altre dels productes insígnia que poder són més moderns, perquè en aquella època no hi havia cultura. Aquest producte s'ha fet popular més cap aquí, però també és un producte dels que per nosaltres és un buc insígnia que complementa molt bé la nostra gamma, perquè utilitzem un pit de gall d'indi sencer, també elaborat amb un 97% de carn, i una mica el tret diferencial d'aquest pit de gall d'indi és que l'elaborem amb aigua de mar, que és una mica el tret diferencial. En lloc de fer servir una salmorra, fem servir aigua de mar d'aquí de la Costa Brava. El salem amb aigua de mar i el coem i el fumem de forma natural. Llavors ens queda un pit de gall d'indi amb textura de carn, un pit de gall d'indi molt tendre i amb unes propietats que són les que ens aporta l'aigua de mar. És curiós. Sí. Ja per acabar, que no vull robar més temps, jo sóc un enamorat de la cansalada i de la catalana. De la catalana, també. La catalana s'està perdent. És a dir, també. Bueno, la catalana és un producte que havia sigut molt famós. De fet, la catalana que fem nosaltres és amb tripa natural, és amb colana, que és com ha de ser. També és una catalana que l'elaborem a base de carn groc, que això també li aporta morositat, però sí que és un producte que ha deixat de ser popular, havia sigut molt popular. Poder per això el producte catalana ha entrat en una dinàmica de producte mal vist, no? Però una catalana no deixa de ser carn i papada de porc, no té res més. Llavors, amb les espècies pertinents. I si li vols posar trufa, com en el cas nostre, doncs hi poses. Però és un producte natural, és un producte totalment natural, però no és tan popular com havia sigut temps enrere. Perfecte. I ara sí, per acabar, d'aquest fòrum, suposo que més que vendre, més que trobar nous clients, sí que trobes fer un servei als teus clients que vegin que esteu vius. I una altra cosa que us volia preguntar, perdona, ja per acabar. La carnisseria es va deixar de fer o continueu tenint carnisseria vosaltres? No, la carnisseria ja a l'època del meu avi ja la va deixar i es va industrialitzar al 100%. És a dir, els orígens d'aquest nostre sector, la gran majoria de fabricants provenen d'una carnisseria. Però les carnisseries d'aquella època es van deixar i es van potenciar tota la part industrial. Industrial, dintre que cap som una empresa, no deixem de ser una carnisseria amb gros, però no som una gran empresa. Formem part de les petites i mitjanes empreses com el teixit català que tenim aquí a casa nostra. Client sobretot gironí o català de país? No, venem a nivell nacional, però sobretot tenim un 30% d'exportació, és a dir, que exportem un 30% de la nostra producció i l'abast a nivell nacional hi és, perquè des de Sevilla, Madrid, venem a tot Espanya, però esclar, el nostre mercat fort és Girona i Barcelona. Una última cosa, això és curiositat meva, Has parlat de les llaunes. Quan vas per Europa i vas als supermercats, veus llaunes, no sé si és pernil dolç o no sé què és allò, espec, no sé si són petites. Allò no és pernil dolç. És un picat de magre que el posen a dintre una llauna. I això què li dona? Li dona una caducitat molt llarga. És a dir, al ser productes enllaunats tenen caducitats de 2 anys, que això amb l'envasat de plàstic no pots tenir aquestes caducitats llargues, però en cap cas són pernils. Molt bé. Marc Capdevila, moltes gràcies, gerent de Montcorp. I continuar... la 5a generació he vist per aquí hi havia... Sí. Vull dir que estan motivats. Com a mínim i coneixen el que s'hi cou. A partir d'aquí, que vulguin continuar o no, cada un que faci el que cregui oportú, però estem aquí. Perfecte. Moltes gràcies per Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Vinga.